Bona tarda, una setmana més a Esports La Veu. Avui estem amb Carles Domingo, president del Tour de Matador i també amb el Ciutat de Matador. Explica'ns una mica quins van ser els teus principis en el món de l'esport. Bueno, suposo que com la immensa majoria dels nens i nenes de qualsevol població d'arreu, no? És a dir, comencem el que és amb l'esport escolar, de l'esport escolar doncs passes ja a algun club. Jo en el meu cas vaig passar a la penya barcelonista de Mataró. De la penya barcelonista de Mataró ja vaig passar al futbol sala Mataró Tirites. D'allà vaig passar al futbol sala Mataró Vilassar, futbol sala Vilassar de Mar. D'allà vaig passar al Ciutat de Mataró. Vaig també jugar al Bolo PK. I d'allà pues, ja vaig començar, vaig tornar a Vilassar com a entrenador del cadet. I llavors ja no vaig deixar la part d'entrenador, portant el cadet, el juvenil, el sènior B. D'allà em vaig anar a futsal Mataró, on compaginava el juvenil B amb el delegat, que formàvem un tàndem amb l'Albert Sabater, el Gerard Artigas, portant el primer equip. I d'allà doncs, vaig decidir fer-me un parèntesis per estar una miqueta amb la família. Però el parèntesis va durar molt poquet, perquè de seguida ja van venir a buscar-me al Club Futbol Sala Ciutat de Mataró, el president, el Paco, i des d'allà que vaig començar amb ells. I actualment també estàs com a president del Torneig Mataró. Sí, bueno, com el que passa sempre, no? El teu fill fa un esport, aquest club està organitzat d'una manera, un dia el president d'aquest club o el que ho porta decideix plegar perquè també ja està cansat i perquè són feines que al final cansen, i doncs, bueno, els pares comencen a dir, hòstia, tu no te dediques a esto, tu no te dediques a l'altre, bueno, doncs, aixa-nos una mano aquí, i al final doncs, t'involucres i acabes gestionant un altre club. Correcte. Vale, per la gent que no coneix el twirling, com ho definiries? Bueno, el twirling és una disciplina que pertany a la Federació Espanyola de Baile Deportivo i que el que es tracta és amb una recinta de més o menys perquè la gent ho tingui clar, és la mida d'una pista de bàsquet, hi ha amb una base musical, hi ha una coreografia i porten un utensili que és el bastó, que és el bastó que portaven les majorets, i llavors doncs, tenen que fer una sèrie d'exercicis de gimnàsia, més fer rodar el bastó, i això és el twirling, bàsicament. Com molta gent diu, és que el twirling són les majorets. Sí, però sí. No, no? Però és diferent, no? Sí, és diferent, és dir, les majorets el que fan són passacalles, sí. I els moviments que fan les majorets són molt, molt militars. Sí. Aquí són molt més de, com si fos de la gimnàsia artística. Perquè fan una coreografia, també. Sí, fan una coreografia. Llavors, clar, són diguem, les majorets són molt més militars, sí. I aquí seria molt més similar a com si fos una disciplina de la gimnàsia, la que fan servir o les mazes, o la bola, o l'aro, sí. o la cinta, pues seria, però fan servir el bastó. Està molt bé. I com tenim el Turning aquí a Mataró? Bueno, a veure, és un club que jo el vaig agafar el juliol del 2016 amb 11 o 12 atletes. Realment era una operació que deies, això no es podrà mantenir perquè les despeses, vulguis o no, són altes, perquè hi ha molts de desplaçaments, perquè tot es fa cap a Tarragona, o el primer any penso que ens va tocar anar a Múrcia, no? Que vam dir, hòstia, Múrcia, això val un dineral. I bueno, aquell any vam dur la sorpresa que de 13 van passar 20 o a 19 i bueno, clar, ja et canvien molt els números, no? I al final és com tot, no? Tu has de tenir una manera de treballar amb el tema números, una serietat i saber on te pots arribar i on te puguis arribar, tens que arribar. Nosaltres econòmicament en el twirling anem bé, esportivament mica en mica anem creixent i ens hem atrevit aquest any fins i tot a organitzar el campionat d'Espanya aquí, que clar, dius, va, m'anem a muntar un campionat d'Espanya. Va, fiquem allà, no? I comences a fer el pressupost, pom, i fas, perdrem diners. Bueno, perdrem diners, però els pares no haurem de pagar o marxar, no sé, a Tarragona, o que et posi un campionat d'Espanya a Múrcia, Salamanca o Madrid. I dius, va, doncs va, fem-ho, i al final doncs, ens vam ficar i vam fer-ho. I la veritat és que molt contents perquè pensem que hem fet un gran campionat, ens ha felicitat tots els clubs que van venir, totes les persones que van venir, i el pavelló Euskadi feia goig, estava a rebentar, a rebentar. Jo vaig estar... Molt gran, molt maco. Sí. Jo penso que, a veure, potser és el que hem fet nosaltres, no? però potser és el millor campionat que he vist jo de twirling amb el que porta la meva filla fent twirling. Està molt bé. I
després, o sigui, quins reptes teniu? En el Twirling, el repte que tenim, ara el dia 10, 11 i 12 marxem a Camarles, a la Copa Federació. Hi ha nenes que segons la classificació es podrien classificar per anar a l'europeu. Si es classifiquen, doncs haurem de fer números. A veure si podem permetre'ns-ho, si entre el club i els pares s'ho poden permetre, i a veure què. A veure, la filosofia és anar creixent mica en mica, i si la nena o les nenes o els nens que tenim es guanyen el poder estar en un europeu, doncs hem de fer l'esforç per poder-hi anar. Sí. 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 Això. I, per exemple, ara em surto una mica de guió. Ja que estem amb eleccions, no? Sí. I, què els demanen els polítics? De Twirling, eh? Pel Twirling. A veure, en els polítics, pel Twirling, justícia. És a dir, per exemple, jo penso que la meva filosofia, jo tinc una filosofia de l'esport a Mataró que xoca frontalment amb totes les entitats esportives que hi ha a Mataró. Això jo ho tinc claríssim. És a dir, jo no puc entendre que hi hagin equips que tenen equips D's, E's, F's i G's. És a dir, Alevín G. I dius, Alevín G? Diu, com pot ser que tingui un Alevín G? I després te'n vas a donar una volta amb el cotxe per Mataró a les 5 de la tarda, veus els patis de les escoles completament buits i els pavellons a rebentar. Pues, no seria millor organitzar bé un esport escolar on podríem fer servir els patis de les escoles i els dissabtes al dematí podríem fer servir les instal·lacions esportives, els poliesportius, i millor hi hauria hores per a altres entitats? Nosaltres, per exemple, ara difícilment no podem créixer més. No podem créixer més esportivament perquè estem limitats per alçada. És a dir, tenim, amb el Twirling entrenem en una escola que té 4 metres i mig. Tu vas veure l'altre dia on te feien anar el bastó els equips. Clar, sí que ens deixen esporàdicament les instal·lacions i és d'agrair, però clar, ens quedem amb les minúcies, amb el que sobra, amb el que la gent... Arriba Setmana Santa i aquest equip no entrenarà, doncs nosaltres ho fem servir i ho aprofitem. Agraïts, eh? Agraïts. I sóc que tenim l'Euskadi, perquè si no... Bueno, o l'Euskadi, també fer servir la pista del Sidral. És a dir, jo superagraït, és a dir, esports en aquest aspecte, i moltes vegades ja són ells els que ens diuen, escolta, per Setmana Santa, que, hòstia, ens agradaria entrenar, doncs mira, tinc lliure això. Doncs jo, només falta és que esperar agafant allà i fer-los una abraçada, no? Però clar, les instal·lacions són les que hi ha a Mataró. Vale, no és que no hi cap ningú més, bueno, però vols dir que no ho estem fent bé? Vols dir que no ens estem equivocant amb el que és la base? Perquè clar, la base què és? L'escola. Doncs anem a potenciar les escoles. No, jo me'n recordo, bueno, suposo que també tu, sóc algú més gran, però dir, més o menys. Bueno. Ah, i calgo, eh? Calgo. Jo jugava a bàsquet, i jo feia bàsquet escolar. Jo, o sigui, cada dia, pel migdia, per la tarda, estava tirant cistelles a sentada. Jo jugava al pati. Jo havia jugat en pati, clar, hagut d'un golei. Jo recordo, l'esport escolar dels salesians era la bomba, jo m'ho passava pipa. Jo me'n recordo que jo anava al velòdrom, siguent amb el col·legi de jugar, i et tiraves tot el dematí veient partits d'escoles un darrere l'altre al velòdrom, a la pista que hi havia coberta del velòdrom. I allà hi havia un ambient brutal. Clar, després d'allà, pues, sí que ja, en el moment que s'acabava l'esport escolar, pues, passava ja a l'esport federat. Què passa ara? A veure, no ens enganyem. Els clubs, tothom es financia de la base. Sí. Llavors, què bon, quants més nens tinc, més diners tinc per gastar-me amb el primer equip. Bueno, pues, que tirin ells amb aquesta filosofia. Jo no és la meva, no és la que m'agrada, i jo aquesta la porto tot arreu. Però és una xoca contra tothom. És dir, xoca contra tothom. Sí, que és. I amb això no podràs lluitar, perquè vulguis o no, l'ego de tothom, que el seu club sigui el millor, perquè no tenim un equip de futbol com el Villarreal, a primera divisió, com podríem tinguer-ho en una ciutat com Mataró. Per què? Perquè no s'han posat mai d'acord, els futboleros. Ara mateix, dos equips de futbol sala, el Mataró, el futsal de Mataró a segona B, nosaltres a tercera. Tenim, bueno, doncs nosaltres si tenim 160 o 170 nens, doncs millor futsal en deu tinguer 300. Pues, clar, i si ens unim, seria impossible unir-nos, perquè sí, són filosofies totalment diferents. Per exemple, jo tinc enveja de Vitòria, des de la Bascònia, de bàsquet, sí. Vull dir, clar, ells tenen la filosofia d'un únic equip. Però aquí seria impossible. Sí. Pensa que mateix, per exemple, també, a veure, tenim l'hoquei, només hi ha un equip. Clar, hoquei, no tothom pot fer hoquei. Però és que abans hi havia pista d'hoquei a Vallenia, hi havia pista d'hoquei als Salesians. Als Salesians l'altre dia vaig estar i ja no hi és la pista d'hoquei. A Vallenia encara, la meva filla va allà i no ho sé, jo diria que sí que hi és, no? Encara està allà, però les porteries ja no hi són. Crec que sí. Ja no hi són, no, però clar, què passa?
pues, al final el handball, pues, el mateix. Al final els recursos són els que hi ha, econòmics. Tu vas a buscar un sponsor i surts tu plorant perquè a la millor li has donat tu calés. Per exemple, en bàsquet tenim dos equips a EVA. Sí. I potser podríem tenir una LEP. I tens dos jugadores jugant a Girona. Com jo, si haguessin calés aquí, estarien jugant aquí. Sí. Clar, però això és lícit. A mi em venen i em ofereixen uns diners a Girona i aquí no me'ls poden oferir, doncs, el lògic és que aquesta persona se'n vagi cap a Girona. Jo ho veig totalment, bueno, és que és super normal, és com la feina. Mm-hmm. És de Mataró, bueno, el problema que tenim a Mataró és aquest. És dir, jo penso que esportivament podríem estar molt més amunt, però és molt difícil que ens posem d'acord perquè tots tenim el nostre ego, som molt egoistes i tots estimem el nostre club. Bueno, tu t'estimes dos clubs. Bueno, jo m'estimo dos clubs perquè però són de disciplines totalment diferents. Bueno, jo m'estimo tots els clubs de Mataró. Jo, per exemple, jo vinc de futsal i jo m'estimo molt el futsal. Per què? Perquè bueno, doncs, m'han donat l'oportunitat d'estar aquí i jo, per exemple, he estat molt a gust els anys que he estat allà. No, com jo estic dividit. Perquè, a veure, conec molta gent de la ciutat de Mataró, com Paco Bruguera, el Paco Martínez, i per l'altre costat tinc el David Rivera, o sigui, el David jugant amb mi, o sigui, fer això. Però bueno, si vols parlem de futbol sala, sí. Vale? Quina és la teva labor? Bueno, jo faig de coordinador federatiu i de la part econòmica, i és les dues parts que gestiono. És a dir, a principi de temporada tinc una pic de feina molt alt perquè porto tot el tema llicències, després durant l'any doncs el responsable federatiu el que faig és em faig una repassada de les actes, que tot estigui bé, que no hi hagin errors, que cap equip vulgui fer-se l'espavilat. Si es fa l'espavilat, doncs, tenim que impugnar el partit, perquè hem de defensar el nostre equip, i després, doncs, si algun nano es fa mal o hem de fer alguna consulta a la federació, es fa, i llavors, doncs, amb la part econòmica, doncs, és doncs, vetllar perquè el pressupost que hem presentat el juny-juliol doncs, es vagi portant a terme i que no ens faltin diners. I com tenim els equips? Bueno, amb el Ciutat de Mataró, per exemple, tenim el Tercera Nacional, que ara mateix li falta, jo crec, un punt per estar salvat, però podríem dir que està salvat perquè els emparellaments són entre ells i no poden guanyar-ho tot. El que passa que si som puristes, ens falta un punt. O sigui, matemàticament... Matemàticament falta un punt, però bueno, ara en tenim 33, tenim dos punts pendents de comitè de competició, amb aquests dos punts serien 35, hi ha un equip que en té 27 que és l'únic que ens pot atrapar. Hauria de guanyar-ho ell tot i nosaltres perdre-ho tot. Pot passar. Aquest fin de setmana, sí que per una part a la Raona no va sortir molt intens. Bueno, no? és el típic partit que hi ha un equip que ja ho té tot fet i juga sense cap, pràcticament sense cap intensitat, i hi ha un equip pues, que està mossegant, que vam ser nosaltres, que necessitàvem aquests 3 punts i haguéssim pogut guanyar 3-8 com haguéssim pogut quedar 3-18. Perquè no veies un equip sense intensitat. Jo realment, quan va acabar el partit, li vaig dir al Joan, li vaig dir, m'he avorrit, la segona part ha sigut infumable, però infumable. Ja podien pitar al final. Exactament. I després, aquest any, amb el jove, tenim un jove, el sènior B, va malament, potser, jo penso que amb el sènior B, com passa amb la majoria de sèniors B de moltes entitats, ens equivoquem tots a l'hora d'enfocar o no sabem vendre'ls, sinó els jugadors que volem que estiguin al sènior B. Jo, és una cosa que ara la reunió que farem amb el Ciutat de Mataró de la Junta hem de mirar a veure treballar amb això. El sènior femení està tercer, té possibilitats de pujar. Jo penso que o bé pujarà directament a través de la pista, o jo penso que la federació ens oferirà pujar doncs, perquè per serietat de club i perquè més amunt quedis més possibilitats queden i podran pujar. El juvenil A aquest any ha quedat campió de la primera divisió i ara té que fer el playoff amb un equip de Girona. És a dir, ho trobo totalment una borrada que un equip que amb tot l'any només perd un partit, queda primer destacadíssim, ara tingui que jugar-se al pujar a divisió d'honor amb un partit, podríem pujar perfectament, sí, a un partit i a Girona. És a dir, jo penso que podria fer tranquil·lament. Si vols, ho poses a dos partits. A dos partits. Però bueno, és la federació, això. A veure, les regles del joc estan escrites des d'abans de començar la temporada i les hem d'acceptar. Després, el juvenil B, bueno, és un equip que són juvenils tots de primer any, doncs va fluixet, però bueno, la feina era que agafessin ritme també de competició. El cadet va a quart, no podrà pujar perquè ho té molt difícil, hauria de perdre tot el tercer i ells guanyar-ho tot, tenen difícil, però penso que han fet un bon paper. L'infantil, amb molts de jugadors de primer any, va a cinquè i per mi ha fet una gran temporada. Després tenim un alevià
que hi ha nanos que fa 2 anys o 3 estaven jugant escolars i ara estan allà i estan fent un, per a mi estan fent una gran temporada, estan a la meitat. Han estat tota la temporada sempre per la meitat de la classificació i jo penso que és la funció, ja està, per mi la dono per feta. Va ser un equip que va pujar l'any passat primer destacadíssim. Tenim una Levi B, que són nanos que venen de és la primera vegada que es troben competint. Jo penso que ho han fet bastant bé. S'han endut algun correctiu, però perquè, clar, aquestes categories et pots trobar a vegades amb nanos de segon any que fan molt de bulto. Després tenim un equip d'escoleta que el que van fer va ser apuntar al Consell Comarcal, i fan esport escolar, i la veritat és que és una passada veure-los jugar. Jo, per mi és increïble, no? I també t'haig de dir que aquest equip penso que està molt ben portat per la nena que els porta, que és la Yasmín, que ha aconseguit fer una sèrie de coses que a vegades, quan fem els cursos d'entrenadors, tothom t'ho explica, però ningú ho fem, i en canvi ella ho ha fet, no? I que és el moment que vols parlar amb ells que estiguin quiets, perquè clar, si no aquests nens sembla que en tinguis molts perquè es mouen molt, no? I després, bueno, tenim els 3 equips d'esport adaptat, que juguen a la Federació, a la SEL, que se'n diu, que és la Federació per Persones amb Disminució Psíquica, que, bueno, que això és esport pur, és pur. Aquí van amb una il·lusió jugar d'una manera brutal i, bueno, la classificació sí que és important, però el que vols que facin esport un grup de persones com aquesta, tenim 27 nois d'aquests, no? I la veritat és que quan els veus entrenar és una passada. Anem amb la part més tècnica, parlant inclús dels esports, o sigui, del twirling i de... Creus que la base és el més important d'un club o ets de fitxar? Jo tinc una filosofia. Jo sempre penso que el club té que tenir els equips a la categoria que els pot mantenir, tant econòmicament com amb la seva base. És a dir, nosaltres tenim un primer equip que de jugadors de fora, em penso que només hi ha l'Eulo, que ve de Pineda, el Xus, que ve de Dosrius i no està fet a la casa, però diria que la resta, tots estan fets a casa. Aquesta setmana vam anar a jugar amb 3 juvenils. Va jugar el Rangel, va jugar en Dorca i va jugar amb Pol Pinyol. En Joan, que és l'entrenador del primer equip, ha fet servir moltíssims juvenils per circumstàncies, però no ens ha tremolat a l'hora de fer servir juvenils. I penso que al final, si no tenim els juvenils, no tenim els equips per estar a tercera nacional i tenim que estar a divisió d'honor, jo hi estaria. I el que no faré és anar a buscar jugadors a fora, tingués que donar diners i tingués que pujar les quotes a la base. Perquè, per exemple, és com jo jugava a futbol sala, i segurament també tu quan jugaves a futbol sala, tenim el Santa Coloma de Gramenet, que era un equip que de base la justa i era més de tirar per taló. Perquè tenia Indústries Càrniques que li donava els diners. Sí, bueno, tenen Indústries García, que el que era Indústries García, el que estan fent, igual que fa Barça, és destaca un nen i te'l venen a buscar. Nosaltres aquest any teníem l'any passat un nano a l'Alevin, que aquest any hagués sigut infantil, o no, era infantil, i aquest any hagués sigut infantil de segon any, doncs ens el van venir a buscar, i clar, quan t'arriba un mail de, escolta, que volem que vingui a provar, no et queda cap més remei que anar al pare i dir-li, escolta, perquè tard o d'hora el pare també ho sabria, jo penso que no pots tallar la carrera de cap nano, i està jugant a Marfil. Llavors, que no tenen base, no et pensis, sí que tenen base, però clar, la base que tenen és... Pico d'aquí, sí, és com el que va comprar a la fruiteria, no? M'agafo aquesta maduixa, m'agafo aquesta pruna i m'agafo aquesta taronja. Que van agafant taronja. De tot arreu. Contra això no pots lluitar, és a dir, quan podries lluitar contra això? Per exemple, si tens els equips en una categoria molt alta, li passa fins i tot a futsal, que té equips a categories molt més altes, que li venen a buscar un jugador, i què fas? Si també estàs content, com veus que un nano teu ha quedat campió d'Espanya o campió d'Espanya amb el Barça, dius, hòstia, doncs mira, aquest és nostre, també et fa il·lusió. Sí, no. Parlem una mica més... Ja personal. Vale. Per què t'apassiona el futbol sala? És que... Jo penso que si em faig a fer un anàlisi no tinc futbol sala a les venes, no? Perquè, bueno, per mi és un esport que m'ha donat tot. Mira, avui precisament, avui és l'aniversari de boda meu, i li hem fet un escrit a la meva senyora i li posava, no? L'esport que m'apassiona ens va unir, perquè ella era jugadora, i encara seguim, no? Llavors, és que és un esport que, per exemple, jo vaig a jugar a futbol i m'avorreixo. Vaig a jugar a futbol sala i sempre estàs en contacte amb la pilota, no pots despistar-te, fins i tot des de la banda. Un entrenador de futbol difícilment pot canviar una dinàmica d'un partit, té 3 canvis. Nosaltres podem fer tants de canvis, tenim un temps mort com el bàsquet, llavors
és un altre ritme. És un altre ritme. Per mi és un altre ritme. Per mi és un esport totalment diferent. No, és igual. Per mi és un esport totalment diferent. No té res a veure el futbol amb el futbol sala. Sí, jo vinc del futbol i vaig passar al futbol sala perquè és molt més trepidant. Jo és que per mi és jo la que vaig poder jugar, canviar de futbol a futbol sala, penso que vaig canviar amb 16 anys i per mi és que és un altre món, és que és una altra cosa molt diferent. I et dic, a mi m'ha donat molt, m'ha tret molt, perquè clar, vulguis o no, treu moltes hores. Tu vas entrar quan jo podia portar uns quants anys fora. Perquè jo estava al Matador amb el Paco, però amb el seu pare. Jo vaig entrar amb el seu pare també, quan era Finques Castellà. Sí, jo vaig, o sigui, jo vaig a, era a FIMSA, i jo, quan, si no m'ho trobo, va ser el primer o segon any de Finques Castellà, vaig marxar. Jo devia entrar al segon any de Finques Castellà. Jo vaig entrar a Finques Castellà, diria que era el segon any, perquè jo venia de... Jo vaig estar a Vilassar i després de Vilassar... Quasi es creuem. Sí. Perquè els meus dos últims anys van ser d'entrenador de porters. Jo és que no... Un dels entrenadors a l'Ivo. Sí, jo amb l'Ivo a Finques... No sé si vaig arribar a coincidir. Diria que no, que jo ja no vaig arribar a coincidir. Jo vaig ser l'últim any d'Ivo. Pot ser. Jo sé que a vegades busco fotos per casa i no sé on estan. Sí, l'altre dia li vaig anar al Club Esportiu Matador perquè érem el filial de secció. En el despatx nostre hi ha una foto que em penso que estàs tu aquí, al Finques Castellà. Penso que hi ha una foto que estàs tu, que fins i penso que estàs el Paco, de porter, perquè jo li faig conya. No diré aquí que li faig conya, però li faig conya perquè està en la foto ell i li faig conya, no? Però aquesta és del 93-94 perquè m'ho va dir el Paco Bruguera. Sí, sí. Has parlat de la teva dona. Com concilies la vida familiar amb l'esport i la feina? Perquè a més també treballes. No, evidentment, a veure, mira, al final la vida familiar és una putada. Perquè, per exemple, jo aquesta setmana, el dissabte a la tarda, vaig anar amb el primer equip a fer de delegat, el vaig arribar a casa, vaig veure el Barça, després el diumenge al dematí, a les 9 del dematí, ja estava al pavelló perquè volia veure la Levi, volia veure l'infant, les noies i volia veure el juvenil. Després arribes a casa el diumenge a dinar, no? Clar, se t'han anat el cap de setmana. Que no t'has enterat. No te n'has assabentat i estàs dient, clar, hi ha vegades, per exemple, recordo que aquest cap de setmana la meva filla em preguntava, no sé si va ser el diumenge al vespre o el dilluns al vespre, em preguntava, bueno, i amb el tema del futbol, com t'organitzaràs, no? Perquè, clar, podem dir que cada diumenge estem amb el futbol i no fem res més, no? I té raó, no? Jo, per exemple, a l'any que ve no faré de delegat del primer equip, doncs perquè tinc que començar a soltar l'astre, no? Perquè clar, és que si no estic hipotecant tots els caps de setmana de la meva família. Llavors arriba un moment que dius, a veure, em plantejo, vulguis o no, gestiones el Twirling, gestiones el Ciutat de Mataró, doncs que a més, si tinc que agafar i anar amb el primer equip o anar amb un altre equip, jo per exemple tinc el títol nacional d'entrenador i fa 3 anys que no entreno. Vaig tenir que agafar l'equip fa 2 anys quan en Joan va tenir l'accident de cotxe, el vaig agafar, em van trucar el 13 de gener i em diuen que tens que venir a entrenar, però si no té la llicència feta, és igual, però què ha passat això? Doncs, bueno, vaig agafar l'equip, vaig acabar la temporada com vaig poder, vaig sacrificar la família, em vaig perdre molts campionats de la meva filla, però és que no em donaré compte i un dia vindrà la meva filla amb un nòvio a casa. Sí. És el que té. Va, quins projectes de club ja de casa de Ciutat de Mataró? Bueno, mira, amb el Ciutat de Mataró tenim molt clar que hem d'anar a créixer, sobretot aquest any volem potenciar molt el créixer per baix, és a dir, tenim, com ho he explicat abans, tenim dos equips sèniors masculins, dos juvenils, un cadet, un infantil i dos alevins, però tenim un impàs que és el de els prebenjamins i els benjamins. Clar, llavors què passa? Que ens costa molt fer cada any els alevins, ens costa molt, llavors volem potenciar molt la base. Clar, què passa també? Si per un costat potenciem la base, no, el que no volem és trair els nostres principis de tinguer un esport escolar fort. Clar, per a nosaltres seria molt fàcil. Vas a 4 escoles, comences a agafar els nens que més t'agraden i els dius que vinguin, no? No volem fer-ho, això. No volem fer-ho perquè, a més, jo tinc un compromís personal amb l'esport escolar, que no està escrit enlloc, però jo el tinc, que jo no vull tocar això. Jo no vull tocar això. Què hem de buscar? Bueno, hem de buscar a les escoles on no poden fer aquest equip, dir-los, hòstia, no deixeu perdre aquest nen. Si el nen li agrada el futbol, no li facis fer el millor bàsquet, perquè hi ha nens que sí, que vale molt bé, el multiesport està molt bé, però si el nen vol fer futbol, vol fer futbol. A mi, de petit, haguéssim dit que tenia que fer multiesport, i
què vols que et digui? Jo estava tot el dia rebentant pilotes i rebentant pantalons i sabates pel carrer. Llavors, hem d'intentar trobar una fórmula per potenciar la nostra base des de baix, però sense perjudicar a l'esport escolar, o perquè és que hem de trobar la fórmula, no? No, podríem fer aquí brainstorming de com fer-ho, però una cosa bé sempre si potències a l'escolar, que ja de l'escolar en tot cas podria fer com teniu un llaurat. Sí, vale? Però que aquí... aquí... com un conveni, no? Però aquí és on hi ha la meva... De la mateixa manera que estic criticat, he criticat en els clubs, que som uns egoistes, i som perquè ho som tots, que volem tenir molts de nens, ara bé, anem a fotre-li la garrotada a l'esport escolar. És dir, l'esport escolar o s'organitza bé, o es fa bé, i es fa amb serietat, o és que no porta enlloc. És dir, no pot ser que tu truquin un divendres, no que et truquin, és que t'arribi un mail a les dues del migdia, no jugareu demà perquè els nens se'n van de comunió. Perdona, si anaves de comunió ho saps de fa més dies. Anem a ser seriosos. És dir, si volem tenir un esport escolar fort, també hem de muntar unes lligues escolars amb serietat i fortes. No pot ser que els clubs ara ens estiguem, tinguem que buscar-nos a nosaltres els àrbitres els dissabtes. És dir, nosaltres cada dimecres i cada dijous tenim que posar en el grup de místers qui vol arbitrar el partit dels nens el dissabte, perquè tu ets el responsable de posar-te l'àrbitre. Això, jo, de veritat, jo el primer dia que vaig pensar-ho vaig pensar, escolta, que és un amistós. No, és que és la lliga escolar, que com que no hi ha àrbitres i l'Ajuntament o no sé qui organitza, perquè al final, o els del Consell Escolar, i penso, bueno, si no en saben més, delegueu. Si no en sabeu més, delegueu. Llavors, anem a fer-ho bé. O es pot fer un conveni amb la Federació d'Àrbitres de Catalunya amb qui sigui. Parlant de futbol sala, sí, sí, amb qui sigui. Pot ser qualsevol. Amb qui sigui, però fem-ho bé. Fem-ho bé, perquè, clar, jo, per exemple, si sóc una família o sóc un nano futbolero, estic esperant el partit del dissabte tota la setmana. I arriba el divendres a les dues... I et diuen que no. I et diuen que no. Què passa? L'any que ve em vaig a jugar o al Cirera, o a la Llàntia, o al Futbol Sala Mataró, o al Ciutat de Mataró... Sí, el que més volen és arribar al dissabte i... Volen serietat. Llavors, el que no pots fer és demanar i no donar. Anem a arribar on entenem. Jo sé que hi ha gent que està molt emprenyada. Jo sé que hi ha gent molt emprenyada. A veure si algú fot un cop a la taula. Ah, però això no és qüestió d'eleccions. Pensa que això no és qüestió d'eleccions. Jo penso que el tema, per exemple, l'alcalde que surti o el regidor que surti, la seva prioritat no serà l'esport escolar. Per exemple, recordo amb el Josep Maria Font que ell deia, hòstia, és que jo el vull potenciar, però és que al final estem parlant ja no d'això, és de les persones o de la persona o de qui sigui que porta això, que té que agafar i dir, ho estem fent malament, té que ser autocrític i dir, ho estem fent malament. I els primers, les escoles. És dir, ho estem fent malament. És dir, que els nens saben que de dilluns a divendres van a l'escola, doncs el nen que s'apunti a fer esport escolar sap que jugarà el dissabte. I no pot ser que hoy tengo un cumpleaños, es que hoy tengo esto, es que tengo... No, perquè llavors, què li estem transmetent als nens de responsabilitat? Ni una. Diu, tinc un cumpleaños. Hòstia, jo prefereixo anar a un cumple i el partit ja el jugaré el dimarts. O ja després passes de gran i dius, hòstia, avui no vaig a la feina, i perquè tinc un complet, No, per exemple... Aquells valors... Exacte, és dir, llavors arriba un moment que dius, sí, molt bé, això està molt bé, però per aquí també. Llavors, jo somiaria amb una lliga escolar potent. Jo recordo abans la lliga escolar que hi havia a Mataró, sortien els resultats en el diari Crònica de Mataró. Sí. I tu estaves esperant que sortissin els diaris per anar a buscar i compraves el diari. Doncs bueno, potser és agafar el Tot Mataró, el Cap Gros, un d'aquests i dir, ei, anem a fer les coses bé, podeu col·laborar amb nosaltres, una pàgina, no sé, mil coses. Al final hi haurà molta gent que buscarà el dissabte o quan surt, o el divendres, quan surt aquesta revista per veure's allà el seu resultat. Sí. I al final és, posant-se, jo crec que a Mataró hi ha suficientment coses per treballar i fer una lliga potent. Però clar, hem de començar des de les escoles, que és on estan els nens, i fins als clubs. Jo me'n recordo quan jo jugava a bàsquet a Santana, el que estàvem esperant era el derbi contra el Valdemia. Clar, jo recordo, jo ho baixava amb els salesians des de... Jo tinc una foto d'esport escolar al pati de Maristes, i clar, bueno, escolta,
Jo recordo, quan la meva filla la vam apuntar a Maristes, pels meus amics dels salesians era un sacrilegi. Ja, diu, però si són els nostres enemics de tota la vida, no? Enemics esportius, dèiem, no? Però clar, la rivalitat, si al final vius d'això... Doncs, sí. Mira, jo quan, amb el, quan vaig començar un dia a agafar i dir, hòstia, vaig a fotre un projecte d'esport escolar, no? I vaig començar. I una de les principals coses que jo tenia en cap era fer seus. És a dir, els alevins jugaran els seus partits, doncs no sé, a la pista exterior del Millan. Allà pots jugar dos partits alhora. Mm. O els prebenjamins, allà, dos partits alhora. Els alevins, al Sidral. Els infantils, doncs no sé, a una altra pista. A una pista coberta, que no es tinguin que suspendre partits. I si els senyors del futbol sala federat, i del bàsquet, i del vòlei, doncs tenen que menys hores, doncs tindran que tingui menys hores. Perquè com que els nens estaran jugant al col·le perquè serem serios, no necessitaràs tantes hores. Bé, no té sentit que un club tingui 600 jugadors, 700 jugadors, que els nens haurien d'estar a l'escola. Més barat? Sí. I tothom content. Sí. I tothom content. Sí, és veritat, sí. Ha sigut un plaer, però per finalitzar, què els diries a les persones que volen entrar en el món, en aquest cas del futbol sala o del twirling? Bueno, a les persones que volen fer twirling, pues... es poden adreçar per Facebook o per Twitter o per Instagram, busquin Twirling Mataró, ens trobaran. Normalment el que fem és fer una setmana, penso que fem, o dues setmanes gratuïtes. I bueno, és un esport que a veure, és molt sacrificat, com tots els esports individuals, no ens amagarem. És dir, nosaltres ara mateix entrenem els dilluns 2 hores i mitja, els dimecres 2 hores i mitja i els dissabtes 4 hores. I després, quan competeixes, tu jugues tot a 1 minut 30 segons. Sí. És a dir, sense anar més lluny. En el Campionat de Catalunya d'aquest any, pues, li van ficar una penalització de 10 punts a un atleta nostre i de poder quedar campiona de Catalunya o d'Espanya, ara no recordo quin va ser, va quedar 5a o 6a. Pues perquè va haver-hi un error. Pues, bueno, és un esport individual, tens un dia malament i estàs fregit. Però bueno, que sàpiguen, primer, és un esport sacrificat, no ens amagarem perquè no enganyarem a ningú, i l'altre és que poden contactar pel Facebook fàcilment, Club Twirling Mataró, ens trobaran allà. I amb el Ciutat de Mataró, pues, tres quarts del mateix, és a dir, tenim la nostra pàgina oficial al Facebook, i si no també pues, a l'Eusebi Millan, que entrenem els dimarts i els dijous, des de les 5 cap endavant, sempre hi ha algú allà. El Ciutat de Mataró, pues, bueno, és un club que el que busquem és fer grups molt, molt macos, per exemple, com el juvenil que hem aconseguit fer, hem fet un grup de juvenil espectacular, l'infantil és brutal també, llavors, mica en mica, doncs, vas fent pinyes, i el que busquem és una miqueta que sigui... Penso que el lema, aquest any, el lema era Som un, i l'any passat, i fa 2 anys era Som una família, i el que busquem és això, no? que evidentment tothom volem guanyar, tothom vol competir, però en el fons el que volem és que els nanos se'n recordin, és a dir, jo al final tu ho has dit abans, no? Jo me'n recordo que jo estava amb l'Ivo, jo me'n recordo que jo estava amb tal. No, i l'important és que s'ho passin bé. I al final et quedes aquestes coses. Que tinguin companys que tinguin per tota la vida, no? Al final et quedes amb aquestes coses, no? Hòstia, mira, amb aquest dia he jugat jo, amb aquest altre. T'ho recordes, sí. Sí, ho recordes, no? Per exemple, mira, a mi em fa molta gràcia ara que veig l'Andreu Plaza, entrenador del Barça, i jo havia jugat amb ell a l'equip. Que havia jugat al Mataró Tirana. T'ho recordes tu? Que ets entrenador i la primera temporada va fer de porter. O sigui, una persona que va estar a la selecció espanyola. Sí. Jo és que ara no recordo si a mi em va arribar a portar a l'Ivo. És que ara no ho recordo, eh? Que és el segle passat, ja, això ja... Sí, és que esclar, els anys van sumant, no? Però jo m'ho havia passat, jo la veritat és que sempre m'ho he passat molt bé. A veure, he patit també, perquè a veure, tens anys que no guanyes un partit i tens anys que m'ho he passat molt bé. Però el resum de la vida esportiva, al final tens que quedar-te amb... I ara m'estàs sortint una cosa al cap i estem en directe. Sí. I ara aquests hem de fer un partit... Premsa, veterans, no val... No, jo et dic una cosa. Veterans no valen, eh? Els primers dos minuts sóc boníssim. Després ja s'ha acabat, no? Després dels 2 minuts jo no. Jo tinc avantatge, sóc porter. Puc durar més de 2 minuts. Sí, però si t'has de xupir gaires vegades, potser t'entra... Sí, jo el dia següent no el puc moure. No, però a veure, a voltes vegades ho hem dit, no? Amb el Paco Bruguera a vegades diem, hòstia, a veure si juntem 4 o 5 i fem un partit. Aquests veterans. I al final l'haurem de fer, Mira, nosaltres fa... Com va ser, va? Ho diem aquí a... No, a veure, espera. David, a tu et fitxo jo amb el meu equip. El David Rivera. No, home. Perdona,
Jo ja l'he fitxat, ara si vols pau fitxa tu. Bé, jo vaig dir una cosa, a l'alcalde, com van fer el... El Bote el posem de porter a l'altre costat. Sí, això. Això. Ell de porter a l'altre costat... Jo li xuto en David Bote. Vale. O sigui, jo vaig amb el teu equip. Sí, tu vas de porter amb nosaltres, vale, i amb el David va. Vale. Ah, i el Paco. El Paco Bruguera. El Paco Bruguera posem allà a punta que vagi fent gols. Això, ja està. No, no, però ja et dic, per exemple, mira, jo recordo quan jo vaig estar amb un dels equips, no recordo amb quin era del futsal, vam... típic, a final de temporada vam fer una patxanga i estàvem amb el David i jo, encara corre alguna foto pel Facebook, estava destrossat. Però bueno, és allò, aquells 10 minuts o sí, que aguantes, pues, que t'ho passes molt bé, i al final es tracta de passar-t'ho bé. Jo a vegades veig nanos pel carrer que ara ja són pares i els he tingut jo de cadets. Bueno, sí. Tu mateix que l'altre dia, ja va ser testimoni, on vaig jugar al derbi de bàsquet, el David Palacios i jo del web, però de futbol sala, i de bàsquet de l'esportiva, doncs pues vam fer unes cistelles. Perquè, el Cuc sempre el portes. Podem fitxar un porter de reserva, eh? Sí? El Miquel, el que treballa a Direcció d'Esports. Havia sigut porter d'un equip que es deia IAE Pla d'en Boet, em penso que es deien. Aquest també el fitxem, també, per si et fas mal. És amic meu, podem fer canvis. Això la mateixa és la mateixa. I amb ella la posem de taula. Sí, sí. Sí, pues de futbol, com que no, eh? És igual. Més o menys el mateix, són 5 faltes. Ah, és el mateix. Si és el mateix encara. Sí, sí. D'acord, doncs, com dic, ha sigut un plaer tenir-te aquí. I ens anirem veient segur per les pistes. Ja ho sabeu, sempre que vulgueu. Jo ara, quan acabi el campionat de twirling de Camarles, que és la Copa Federació, ja us enviaré com han anat les classificacions. No hi anem tots, de 19 atletes al final em penso que ens trobem que hi ha selectivitats pel mig, hi ha coses i et trobes amb baixes. O bueno, els que hi anem, pues, intentarem deixar el Mataró el més amunt possible, com hem fet tots. Però això, quan tinguem, doncs ja ho publicarem a la web i a les xarxes. Però fins aquí avui el programa d'avui, després la veu.